Sí, bueno, era un partit que per nosaltres semblava fàcil perquè juguem contra l'últim equip, però s'han complicat les coses i bueno, amb treball i esforç s'aconsegueix tot. Sí, em sembla molt bé, gràcies a l'Inter que a poc va creixent, nous jugadors que pugen a la plantilla, van millorant, esforç, tot, sacrifici, doncs una mica més i podrem arribar a dalt. I tu, com estàs a l'Inter? Jo estic molt bé, gràcies als meus companys que m'ajuden al dia a dia. I bueno, la constància, que és el que necessitem, millorar a poc i bueno, això és tot.